Futura peste a cenicero. Págame las fotos, hombre. No soy tu mono de feria evolucionados a mi època. Bon dia, penya. Espero que si algun dia veniu a Xina sigueu fumadors, vale? No feu com jo i deixeu de fumar abans de venir aquí, perquè tot fa molta olor a tabac. Però estem a un tren, vale? I el tren fot una peste a cenicero, pero a cenicero de bar de los 80 que lleva ahí més anys que jo, asquerós. Estem a un tren, anem a una altra ciutat. Sabeu què passa? Que jo no tinc ni idea de les ciutats, perquè aquest viatge l'ha fet l'Èlia, llavors no tinc ni idea d'on anem. Però sé que anem a algun lloc. Que fa molta peste. Mai m'havia fet tan asco un tren. Ni Renfe m'havia fet tan asco, la veritat. Us explico una mica l'odissea que ha sigut arribar aquí. Estem a un poble perdut de la mà de Déu, que aquí no ve ningú guiri. Què passa? Que hem arribat i sol arribar a l'estació tot males cares, tothom mirant-nos com superraros, com què foten aquestes aquí. Perquè et miren, no és una cosa que ens inventem, de veritat que ho he de gravar i ho gravaré perquè ells ens graven. Llavors, tinc el dret de gravar-los mentre ens miren. Per fi hem arribat a l'hotel, fa molt fred i anem a dinar aquí al costat i ens hem trobat la persona més amable del món, ens ha ajudat amb tot, ens ha donat menjar i ens ha portat a una lavanderia, que no era una lavanderia, era una tintoreria, però ens ha acompanyat com 15 minuts la dona a portar-nos a la tintoreria. No netejarem la roba ja. Ens hem dit, anem a comprar roba perquè fa molt fred. Llavors hem anat a un súper i al súper, us parlo literalment que ha sigut així, poder hi havia 5 dones darrere nostre tot el rato mirant-nos, seguint-nos, curiosant el que tocava, intentant parlar amb nosaltres en xinès, i nosaltres en plan, no, és que no sabem xinès. Bueno, com molt incordiants tot el rato, perquè tot el rato van darrere teu mirant-te, observant-te i quasi tocant-te i preguntant-te, però en xinès. Bueno, hem sortit del súper després de 20 minuts de 5 persones perseguint-nos i hem anat a una tenda que la dona aquesta d'aquí baix ens havia dit que era superbarata i hem trobat coses molt barates. Ens hem comprat anorac supercalentet que ens ha costat 12 euros. 2 anorac ens hem comprat. Això dintre d'una tenda amb 3 noies perseguint-nos tot el rato també i preguntant-nos. Molt majes aquestes. Aquestes sí que han intentat parlar amb nosaltres. Però la veritat és que si us molesta la gent o que us persegueixin, no vingueu a Xina. Ens hem anat a comprar uns pantalons i just quan ens els hem anat a provar hem vist això, que és un pack de tèrmica de camiseta i tèrmica de pantalons que ens ha costat, això en veritat ens ha costat 6 euros, com a molt. Una cosa, és que hi ha hagut un moment que estàvem al provador, l'Eli i jo, i ens han començat a fer fotos. Literalment, ha vingut la tia amb un mòbil i ens ha fet fotos i nosaltres, "It's so beautiful", i nosaltres, sí, senyora, págame las fotos, hombre, no soy tu mono de feria. Que llavors, això és el que hem comprat al súper, que hem comprat... Mireu quina marranada. Hem comprat detergent de roba, perquè aquí netejar la roba, el més barat que hem trobat són 20 euros. Llavors hem decidit que no, hem comprat detergent de roba i netejarem la roba al lavabo. A veure com sale esto. Tenim 2 dies perquè s'assequi. Com a mínim. Vale, detergent. Bueno, llavors, quan hem anat a pagar, els hem caigut també que ens han regalat uns mitjonets, perquè, bueno, després de fotografiar-nos 20 fotos, com a mínim uns mitjons, els monos se'ls emporten. Ja està, aquesta és la història de tot el que hem fet avui. Ara, no he gravat res perquè és que em posen dels nervis les senyores tot el rato. Tot el rato són senyores, que et venen. Els senyors et miren des de molt lluny, et miren malament i no et diuen res. I les senyores et venen a parlar, que semblen molt majes, però no saps si s'estan rient de tu com si fossis un alien, no sé, un mono de feria, o si en veritat t'estan volent ajudar o t'estan... No sé, és raro, és raríssim. Anar de viatge a lo pobre significa fer rentadores així. Lo que hay. No ens volem gastar 20 euros, però així, és bona opció. Sí. A que sí? No tot és visitar coses i ser molt guais. Bon dia, penya. Fa molt fred. Anem a veure la cosa per la que hem vingut a aquest poble. Bueno, per què? La cosa de per què l'Èlia va escollir aquesta ciutat. Perquè si no us heu donat compte, jo en aquest viatge no tinc ni idea on anem, l'Èlia ho ha escollit tot a Xina, així que perfecte. Ara ve el nostre bus. Molt se mau que hi ha un cocodrilo aquí, sota nostre. Però és petit, Allà un altre. Que se mau.
Tu que sé, El Mau. tenim aquí, Tu que aquí és molt fàcil que pugin, jo no entenc això, la seguretat que hi ha. Però una cosa, bueno, és que tinc molt fred, vale? Per això veiem això. Però aquí a Xina, per tot arreu, hi ha megafonia, com esteu escoltant, suposo. Això ara us vaig ensenyar el que és la megafonia d'aquí a Xina. Vale? La megafonia de Xina, per tot arreu, està, això. No és una cosa d'aquí. Mira, això és un fucking megàfon literal. Literal, posen un megàfon als llocs i graven una gravació i aquí es passa 4 hores al megàfon parlant sol. Impressionant. I us vull explicar 2 curiositats del cafè aquí a Xina. Una, que tot Xina està obsessionat amb Zootropolis, no sé per què. Però des que estic a Xina no paro de veure coses de Zootropolis, hem vingut aquí i mira, Zootropolis, ens han donat això gratis, que són enganxines. Zootropolis per tot arreu. I 2, que m'ajuda molt perquè jo soc molt torpe, és que aquest tipus de cafè porta un tap, mireu. El tapes, veu? El destapes, veus? I tapes. Espectacular. Evolucionaos a mi època. Hem trobat un temple aquí tot random i mireu que passada d'estàtues. Buah! Estan xulíssimes, m'encanten. Em posaria una a casa meva. Está guapísimo. Y hemos encontrado esta joya perdida en el medio de China. Això faria un influencer. Mireu les meves noves pegates del micro. Es veu? Sí, suposo que sí. On estem? Estem a l'estació de tren. Són les 9:24 concretament. Fins les 12:24 just no surt el nostre tren. Portem tot el dia tirades aquí a aquesta ciutat, però bueno, tampoc ha estat tan mal. El que sí que ha estat horrible, i és el pitjor que m'ha passat a la vida, no és el pitjor que m'ha passat a la vida, però ha estat molt dolent, és que hem anat a menjar pizza, perquè a mi em feia il·lusió menjar pizza, perquè portem una setmana menjant xinès i està molt bé, però a mi em veu una mica de gust menjar alguna altra cosa, sempre. I el que ha passat és que hem anat a menjar pizza a un lloc que he vist per internet que posava que estava bastant bé, la pitjor pizza que m'he menjat en ma vida. Vull dir, que me crucifiquen si digo lo contrario. Horrible. No hem sopat, és que ens hem deixat quasi tota la pizza de lo dolenta que estava. Jo no sé com explicar-vos. Tenia gust entre dolç i fermentat i... Com diries que era el gust? No, jo mai he provat res tan fàstic. És que donava asco. En plan, no és que estigués dolenta, és que donava fàstic la pizza. Ara agafem un bus i un tren, us ensenyaré el tren perquè el tren que agafem és amb llit, hem pagat superpoc, llavors no esperem gaire cosa. La veritat que en general Xina ens està donant bastant fàstic, en plan, les coses quotidianes. Jo què sé, pues algun tipus de menjar com la pizza. Les persones que escopeixen tot el rato pel carrer, que eructen, que estiren pets, tot fa molta olor a tabac, però moltíssima olor a tabac. Els hotels fan olor a tabac. Però a un tabac que porta 3 anys, no, és que no sé com explicar-ho. Saps aquests cendrers que són d'aigua i que es queda allà... Fa olor a cendrer. Olor a cendrer d'aigua. Sí, a però cendrer... Però que porta molts i molts i molts i molts a cendrer podrit, sí. Altres objeccions de Xina que ens fan asco. Tot fa olor pipí, vale? Perquè el lavabo fa molt fàstic, perquè són forats al terra, però no hi ha un lavabo per sentar-te, hem trobat molt pocs. Els hotels sí que els trobem, però... Bueno, el primer hotel no, el primer hostel no el vam trobar. Feia molt asco el lavabo del primer hostel, bueno, en general el primer hostel feia molt, molt asco, no el vaig ni gravar. Els lavabos eren escarosos, les dutxes eren escaroses i l'habitació era escarosa.
no puc dir una altra cosa, a part de que teníem un senyor al costat que no parava de fumar mentre dormíem. Què més? Es tallen les ungles a tot arreu, a qualsevol lloc. Jo l'altre dia vaig veure una tia tallant-se les ungles a una botiga a sobre dels seus productes, però que dius, seria una botiga de barri. No, era una botiga d'un lloc molt comercial, ¿vale? Hi havia molta gent i la tia s'estava tallant les ungles allà. I després us gravaven un lavabo. El lavabo d'aquí encara està bé, per lo que hem vist. Però el que hem anat avui a la tarda, al del parc, l'Eli ha sortit perquè havia arcadetes que fan molt fàstic els lavabos, molt Hi fàstic. havia un amb un trunyo allà, Hi ha una amb una caca, que sí. asqueroso. I els altres estaven... És que em fa molt fàstic. Estaven amb tot de gapos pel terra. Clar, i perquè escopeixen un muntó Escupen molt al terra. a tot arreu. Llavors, suposo que quan estan a llocs tancats, per escopir van al lavabo, però no apunten. Perquè, clar, fan gapos. Tu has vist els gapos que fan? No fan gapos d'aquests d'un. El treuen tot. Fan gapos i fan... Són explosius, en plan fan... No. També el fàstic és cultural. Vull dir, a nosaltres no ens fa fàstic sonar-nos els mocs I ahir sí. i guardar-nos-ho al paper a la butxaca, i ahir sí que els hi fa fàstic, això. I això són coses que ens fan fàstic veient des de la nostra perspectiva i des de la nostra cultura. Suposo que quan si van a Barcelona els hi farà fàstic altres coses. Estem parlant des de la nostra opinió. Anem a veure el tren. Assumim que ens farà molt fàstic el tren. Poca cosa més, us l'ensenyo després. Hem de passar 7 hores a un tren. 7? No. Sí, 7, no. 7 hores a un tren i llavors agafem un altre quan arribem i estem unes 3 hores més, aproximadament. Així que ens espera una nit llarga, esperem dormir, esperem que no ens faci tan fàstic. No sé si es veu alguna cosa, crec que no. Aniré cap allà que hi ha més llum, però això és un llit. I això és un altre llit. I és on dormim. I aquí hi ha gent. I a dalt hi ha gent. És impressionant. Literalment, aquí ha dormit l'Èlia, aquí ha dormit una altra persona i aquí ha dormit una altra persona. I jo, pues igual. Vaya pintes. Huele a tabaco, tío, hasta aquí. Hem arribat per fi després de 12 hores a un tren. I mireu això. Jo m'he demanat això i l'Èlia s'ha demanat això. A veure què tal. Portem sense menjar des d'ahir. Ahir no vam menjar perquè vam menjar la pizza aquesta escarosa. És a dir, no vam menjar. I això olora espectacular. Fot un fred. El passeig també és agradable. Ens hem pillat això, que està per tota Xina i encara no ho havíem menjat. Anem a fer la catazao. Està molt bo. És un pan frito, molt cruixent i per dintre porta carn. Està bo. Mis dieces. Si veniu a Xina, tingueu en compte una cosa. Quasi totes les atraccions turístiques que hem intentat anar es paguen. No estem entrant nosaltres, ara anàvem a una pagoda, i no estem entrant perquè a Vietnam vam veure pagodes, a Tailàndia vam veure pagodes, llavors venim aquí, si és gratis entrem, si hem de pagar no entrem. Però que tingueu en compte això, si veniu a Xina, se paga todo. I no és barato, no sé, depèn. Si sol vens a veure això, doncs poder és barato. En comparació a Europa és barato. Perquè si has de pagar cada cop 5 euros o 4 euros per cada cosa de dins del parc, claro. va sortir car. Sí. Si has de pagar cada cosa, clar, a Barna pues, entrar a la Sagrada Família no sé què gasta, però poder 30 pavos. L'únic que crec que pagarem és que volem pagar sí o sí, són els guerreros de terracota, això 100%, i la muralla. I a mi m'agradaria la ciutat prohibida, però veurem. Portem 2 hores buscant xocolata i quan ja ens hem demanat una altra cosa, trobem la xocolata. La llei de Murphy. Hem trobat xocolata per 3 euros aquest gotet.
El berenar, euro i mig cadascuna. Foto de peste a Cenicero